Sóc la nena maca més desgraciada que hi ha al món. Estic segura que hi havia algú. Però qui devia ser i què hi feia? Perdona. Hola. No cridis que et tornaran a renyar, Doremi. I com és que saps el meu nom? Digues! No em diràs que tu ets una bromista que m'admira i vol un autògraf? Ai, quina por he passat. O potser no. Em dic Fami, tinc 11 anys i faig 5è de primària. I fa 5è. És clar, tenim la mateixa edat, però no em sona que tu estudis en aquesta escola, no? O sigui que avui no teniu classe perquè celebreu la fundació de l'escola. Sí, Però m'agradaria molt saber què hi has vingut a fer aquí a l'escola. doncs he vingut per conèixer-te a tu. Què? No, no és pas cap broma. He vingut a visitar la meva àvia i he pensat que ho podia aprofitar per conèixer una mica aquesta escola. Esclar. Però igualment això no explica com és que saps que em dic Doremi. Perdona, pel que ha passat? Què? Sí, vull dir que si t'han castigat ha sigut per culpa meva. No et preocupis, ja hi estic acostumada. Vols dir que sempre et castiguen? En sóc una experta. Era la teva panxa, això? Però si encara estem a la primera hora. Quan ets de fer servir el cap per coses que em surten malament com estudiar, m'agafa una gana. Sí, que sí? Sobretot quan la primera classe del matí és de mates, no voldries que et donessin dinar 2 vegades? Que bé que t'entenc, el dinar és fantàstic! Sí, sobretot quan et donen bistecs. Sí! Que potser et donen bistec a la teva escola per dinar. A tu també t'agraden els bistecs? M'encanten de debò, però encara no ens n'han donat mai per dinar. A mi una vegada és el que m'agrada més del món. Això és increïble! Són 2 ànimes bessones! Què crides aquí, tota sola? Però si no estic sola, senyoreta. Que no estàs sola? No, aquesta nena ha vingut a visitar l'escola. Es diu Fami.